Més que ens Heredia i Zubiria van fer els gols. Però l'Anderlecht van eliminar-lo als 100.000 aficionats complien aquella nit al Camp Nou. Carri a camp contrari, pas de pilota llarga, Krankel que juga per la punta esquerra. El remat Heredia, Sensi, Charlie i Sánchez. Krankel dintre l'àrea, Krankel per l'esquerra, Krankel centra i gol! Anderlecht jugant Balderels, Hani Gels la pilota, a última hora la posada al peu Charlie, s'ha endut una esfèrica increïble, Charlie tracta d'iniciar contraatac contra camp contrari, envia Charlie a la dreta Heredia, Heredia va cap a camp, xuta la peu dret i gol! Subi, Subi se n'endú la pilota, molt bé, falsa jugada individual, Subi se n'endú la jugada individual, Subi entra a l'àrea, Subi entra a l'àrea, Subi xuta i gol! Aconseguint el primer gol. 3-1 per Barça, quan està a punt de picar el quart penal. Si el Barça marca, aquest ja s'ha acabat. Molta responsabilitat per Nesken. Nesken que la pilota s'obri i gol! El Barça ha classificat! El Barça ha eliminat l'Anderlecht!